Bé, ser de Barcelona, suposo que com de qualsevol altra ciutat, doncs, és una cosa que portes dintre. És una ciutat molt rica en moltes coses i també, si la comparàs amb altres ciutats del món, doncs, potser molt petita i molt ficada en si mateixa, no? Ho notes quan vas fora, no? I quan dius que ets aquí, és com una sort, no? Jo el que aconsellaria a un amic que vingués de fora, doncs, seria no visitar les coses típiques. O sigui, d'entrada, jo li recomanaria que evités certs monuments, tipus, per exemple, la Sagrada Família, coses així que estan absolutament massificats, no? Que són coses que tenen un cert interès artístic, però que es perd el que pugui tenir, es perd el fet que hi hagi tanta gent, no? Visitants. I, en canvi, hi ha molts racons de la ciutat que són interessants. Hi ha barris com el barri de Sants, Poble Sec, el barri del Poble Nou, que estan molt bé i que val molt la pena descobrir. És una ciutat de la música. Aquí s'ha fet moltíssima música, hi ha hagut artistes molt bons, fantàstics. Nosaltres vam començar a tocar cap als anys 80 i aleshores va haver-hi tota una explosió musical de gent molt jove, sobretot. Diguem que formem part d'una mena d'explosió que va haver-hi quan es va acabar el franquisme, no? Que tot era més gris, tot era més difícil i van començar a arribar les influències de fora molt ràpides i tota la música pop, el rock, que ja es feia, però diguem que es va popularitzar molt, no? A mi m'agrada el rock, sobretot, m'agrada el blues, el soul. Hem fet sempre un rock bastant potent, amb arrels dels anys 60, dels anys 50. A part d'això, m'agrada tot tipus de música, però a l'hora de fer-la em surt sempre d'una manera determinada, que són aquestes arrels, aquests gustos que tinc des de l'adolescència. Barcelona m'agrada a punts determinats, els carrers, alguns edificis, m'agrada el mar, la gent, les places, també les vistes des de les muntanyes, o sigui, són coses que li dona molt caràcter a la ciutat. M'agradaria viure en un altre lloc durant una temporada llarga, però també tornar a Barcelona. Crec que és la meva ciutat i crec que és un gran lloc on viure.